El passat mes de gener es va anunciar la convocatòria anual dels Microjocs Florals Santa Jordina, amb les dues categories, microrelat i microteatre. El premi dels guanyadors del microteatre ha estat representar l'obra en diversos espais del municipi. Que sempre havíem fet el concurs de microrelats i vam dir, ampliem amb diferents categories. I li vam buscar un nom ben recargolat perquè fos molt contrari, molt diferent a l'objectiu, que era fer relats molt curts o obres de teatre molt curtes. I aquest any ho hem canviat per als micro, o sigui, es deia Jocs Florals, Santa Jordina, etc. I aquest any es diu només els micro. Les obres representades han estat Dolça com a Palomita, de Reyes Barragán, Els fills dels altres, de Gisela Galí, i ha comptat amb la participació del taller de teatre Closart, presentant l'exercici número 1, l'Espai. La Olga Vinyals, de Cultura, s'encarrega de buscar la direcció, qui ho dirigirà, s'encarrega de buscar els actors possibles per a aquestes obres i fem aquest recorregut pels espais de Cardedeu. Comencem sempre aquí a la biblioteca. Aquest any serà aquí a la biblioteca, serà el Teatre Auditori i serà també a la Tèxtil Rasse. L'actuació al Teatre Auditori a Cardedeu ha estat a càrrec de l'associació ISOM, Fundació Viver de Balloc i Artescena Social.